No hi ha cap dona tan valenta com la Carlota Subirós i tan boja. Aquest personatge, l'Anna Wulf, que està en moltes situacions, amb moltes històries, amb molts conflictes, amb una fragmentació molt, molt potent, no?, de la seva vida, en un moment molt caòtic, i sempre fer algo, crear algo caòtic és difícil. No? El quadern daurat, de fet, conté el quadern groc, el quadern blau, el quadern negre, el quadern vermell i la història de Dones Lliures, que és la història de l'Anna Wulf, la seva amiga Molly, tota la seva família al seu voltant i tot el seu cercle d'interessos, d'amistats, de relacions polítiques. Calia fer molts espectacles dins d'un espectacle i una bona part d'això es basava en la idea de tenir un espai que pogués anar volcant en diferents espais a través de diferents colors. Aleshores hi ha una aposta molt potent realment per la llum i pel color i per la sonoritat de cada un dels universos diferents. Doncs estem a punt d'obrir el nostre quadern daurat i tenim moltes ganes que ho veieu. I conté un quadern blau, un quadern groc, un quadern vermell, un quadern negre. Negre. I un equip extraordinari d'actrius i actors i una obra meravellosa de la Doris Lessing. Veniu. Veniu.